Estem fent una prova pilot aquí als serveis de la indústria dins el programa de subcomunitat de nivell de benestar dels treballadors i arrel d'un seguit d'incidents en nivell de sobreesforços del centre han fet una prova a nivell d'una formació específica en ergonomia. L'ergonomia en definitiva és la ciència que estudia el cos o ciència que estudia les postures del cos per intentar fer unes bones pràctiques a nivell laboral perquè tot el que fem a la feina no ens repercuteixi al nostre centre. El que hem estat fent a través d'una empresa col·laboradora és primer una part teòrica on ens han explicat com ens hem de moure, quines són les postures que van millor per a l'hora de treballar, quines són les que van pitjor. I a part hem fet una part molt important, que és una part pràctica, on la professional està corregint el treballador. En aquesta formació he après que ens hem de ficar bé sentada, ficar la cadira més ficada a la taula i he après també a agafar els pesos i ficar bé la postura. Ha sigut molt positiva perquè tal, per segons quines feines i per tot allò va molt bé que t'expliquin a veure com has de fer les coses abans de tocar la musculatura i això va bé, que són coses que s'haurien de fer per tu anar més bé, perquè no tinguis problemes de quan facis un esforç més, algun més del compte, llavors dius, ai, em tiba aquí o em tiba allà. Si fem les coses bé, llavors ja no, tot a l'hora d'agafar pesos. Nosaltres som FisioReact, som una empresa de serveis especialitzats de fisioteràpia i de formació. Hem començat aquesta formació i l'objectiu era amb en Pans, doncs al final poder oferir una sèrie de tècniques, una sèrie de remeis, una sèrie d'eines perquè els treballadors en el seu dia a dia poguessin ser el més ergonòmicament eficients possibles. I el nostre objectiu al final era l'oferir als treballadors d'aquí una sèrie de manera de funcionar en el seu dia a dia perquè les seves ergonòmiques siguin el més bones possibles i puguin estar en el seu dia a dia en una posició correcta executant el seu propi lloc de treball. En aquest sentit és la primera vegada que treballem en un centre de formació com aquest. La formació ha sigut super enriquidora. Tots els nois que han participat en ella han estat molt actius i tothom s'ha endut alguna cosa a casa per poder aplicar en el seu dia a dia, que al final és el nostre objectiu en les formacions. Entendre quina és la problemàtica que hi ha en el propi lloc de treball i fer una sèrie de correccions perquè des del minut 1 aquestes ja es puguin executar en el dia a dia.